Em dic Xavier Nadal, sóc la tercera generació d'una de les famílies cavistes del Penedès. Vaig néixer i he crescut en aquesta finca on el meu avi Ramon Nadal Giró, l'any 1943, va elaborar la primera ampolla de cava. Em dic Jordi Pinyol, tinc 34 anys. Fa 14 anys que estic a l'empresa Mas Abornar, a l'àmbit de jardineria. La vinya, la cava, el vi blanc és la meva passió, és la meva vida, i ara que estic al capdavant de l'empresa procuro mantenir i potenciar tots aquells valors que he heredat tant del meu avi com del meu pare. Faig el màxim d'esforç, esclar, perquè si no hagués tingut una feina no tindria un sou. Vaig poder treure el carnet de conduir i un cotxe. La Fundació Mas Albornar posa molt fàcil el fet de fer accions d'inserció social i laboral destinades a persones en risc d'exclusió. M'agrada que em facin anar en llocs diferents i així em surt més variat i no em resulta tan pesat. Amb unes tisores, tallar el raïm, quan el cubell està ple, buidar el tractor. Per nosaltres aquesta barema singular, des de la percepció dels empleats de Nadal, els sensibilitza i els recorda que realment el món és molt divers i crec que és bo. Hi havia alguns que d'allà mateix que treballaven i va agafar conversa. Crec que hi va haver un bon ambient. I trobo que pels empleats de Mas Albornar comparteixen aquests moments que jo crec que enriqueixen a les dues parts. Tot plegat forma part de l'empresa. Aquest raïm era l'última varietat que quedava per collir. És un raïm negre que està com mig podrint i servia per fer vi dolç. El Nadal 1510 Barema Tardana és un vi, evidentment, que no té res dolç. Tothom hauria de ser sensible, és una mica el que transmet aquest vi.